ja. Has d'aprendre català si vols viure a Catalunya, i com una necessitat. Quan el català arribi al 20%, del 36 passem al 20%, ens morirà la llengua. Bé, ens ho explicarà una miqueta també aquest tema. La frase que citava ell era d'un titular d'una entrevista que vaig fer a VilaWeb, que vaig dir, si passem del 36%, que érem a l'última enquesta d'usos lingüístics, ara devem ser un 30%, val? Perquè sortirà una altra enquesta d'usos lingüístics el 2024 i vosaltres direu, i tu com ho saps? Molt fàcil, molt senzill. Faig allò que no fa gairebé ningú. Entro a l'IDESCAT, miro moviments demogràfics en 4 o 5 anys i fas 4 càlculs i ja està, val? 30-31% serem. Jo vaig dir, si passem del 36 al 20% s'ha acabat. Però això és una manera de parlar. La inèrcia, i clar, la inèrcia en un món globalitzat amb Espanya i amb els moviments demogràfics que hi ha, doncs evidentment et porta a recular. Per tant, això és el que tenim. I per cert, si no hi ha una política lingüística, també és, entre altres coses, perquè els parlants no ho han demanat. I ja està. I evidentment, si els parlants no ho demanen, els polítics, per què s'han de posar en aquest verger de remoure el tema de les llengües i les identitats, si els parlants no demanen, i si jo conec gent independentista molt important que als seus fills a secundària se li feien les classes en castellà i ells mai van dir res. Regulades el projecte lingüístic de centre, la llei de normalització, la llei de política lingüística, la llei d'educació de Catalunya, etc. Perquè els drets lingüístics de qui són? Dels alumnes. Per tant, els drets dels alumnes són les meves obligacions. Per tant, hem de fer discursos d'adults, A mi una cosa que em preocupa moltíssim és que l'independentisme, i amb perdó, deixem que sigui molt directe, fa servir discursos inframentals, que no tenen cap sentit. I jo els dic als meus companys del sindicat, nosaltres no podem dir demagògia ni bestieses. Part de la responsabilitat de regular el català és dels profes, també. M'és igual si després no ens voten. És igual, però no diguem mentides. I llavors també la conselleria té responsabilitat per anar formant els profes, etc. Per què som aquí, bàsicament? Perquè torna el debat sobre la identitat i la llengua. Perquè nosaltres havíem d'assolir la terra promesa i la terra promesa no l'hem assolit. I a més, veiem que la llengua trontolla més que mai. Per alguns de vosaltres us pot semblar un debat anacrònic, fatigant, el mite de Sísif, no? Anem pujant, ostres, tu ara torno a ser baix. Ara hem de tornar a pujar, quina mandra. Ei, els cansats fan la feina. Mala sort, no haguéssiu nascut en un país ocupat, haguéssiu nascut en un país normal, però hem nascut en un país ocupat. I per tant, ens haurem de fatigar tant com calgui per tirar endavant. Ja està. Què és la catalanitat? N'estem tornant a parlar, La catalanitat és una condició nacional. Què vull dir condició nacional? Que és català, això ja ho va dir el senyor Pujol, el senyor Jordi Pujol ja va donar la resposta correcta. Ell va dir, és català, tothom qui viu i treballa a Catalunya, va dir ell. I després va dir, ai, calla, que m'he equivocat. I va fer un afegitó, i va dir, i en vol ser. Per tant, què vull dir amb això? Que catalans administratius ho som tots, però catalans nacionals no ho és tothom. I hem de normalitzar això. Perquè jo, per exemple, jo em dic Gerard Forés del Mau i em diu, no, tu tens uns cognoms molt catalans, Sí, però el meu pare és nascut a Ceuta. I la meva mare era nascuda a Rota, a Andalusia. Els cognoms, no jutgem pels cognoms, ni en positiu ni en negatiu a ningú, perquè això és etnicisme, no? La meva àvia no volia ser catalana, no passa res. I el meu pare, nascut a Ceuta, que va venir aquí amb 16 anys, va aprendre català de seguida i amb els seus fills ja parlar català. Ell sí que ho volia ser, ja està. Per tant, català és una condició nacional independent de la teva religió, del teu color de la pell, etc. Però fixeu-vos, si diem que tothom qui viu i treballa a Catalunya és català, quin incentiu tenim perquè la resta aprenguin el català? Si no cal res, més que tenir els 2 pauets damunt d'aquesta terra per ser català, per què l'has d'aprendre? El català no serveix per res. Fixeu-vos una cosa, si és important el català per ser català. De vegades ho diuen, Diuen, però tu eres català.
I català vol dir que parles català. Sí. Ja està. O fixeu-vos, els bascos tenen dues paraules per dir-ho. Ells donen molta importància a l'euskera com a element d'identitat. Molta. Jo recordo fa 20 anys que nosaltres dèiem, ui, els bascos no donen importància a l'euskera. Nosaltres els catalans sí donem importància al català. Fixeu-vos com han girat les tornes, Doncs ells diuen, no, és que jo soc euskaldun. Euskaldun vol dir un basc que sap parlar basc. I això ja és un factor extra per ser basc. I l'altre és erdaldun, que vol dir que parla una llengua que no és l'euskera. I aquí ells fan una diferència. La llengua catalana són persones, La llengua catalana no és la llengua en què va escriure Ausiàs Marc al segle XV, el Llir entre cars. No. La llengua catalana són els 2,5 milions o 3 milions de persones que la parlen habitualment a Catalunya. 1,5 milions al País Valencià, 500.000 a les Illes Balears, 30.000 a Andorra, 25.000 a la Franja de Ponent. La llengua catalana és això, El dia que nosaltres no hi siguem, la llengua catalana serà més feble. Per tant, quan parlem de llengua catalana parlem de persones. Per què us ho dic això? Perquè les persones tenen drets. Les idees abstractes no en tenen de drets. M'explico? Què vol dir això? Amb uns mitjans de comunicació públics que facin les coses en català i no en bilingüe. I no que demostrin la subordinació al català, per exemple. Amb una escola que treballi en català. Amb uns dibuixos animats pels joves que no me'ls enviïn a Clan TV, a Disney Channel o no sé on. El català va ser així. No dient que tu no ets perquè els altres no s'enfadin. Fixeu-vos, què hem volgut fer aquests anys? I no sigueu punyeteros perquè tots pensareu en un partit, i això ho han fet tots 3 partits, Llavors, avanço. Hem d'entendre que el futur de la llengua són els joves. M'he trobat molts independentistes que em diuen no, el meu net em respon en castellà. Doncs alguna cosa no estem fent bé, tampoc. El meu fill parla català. Per tant, alguna cosa no estem fent bé. El futur de la llengua són els joves, fixeu-vos. Fa poc em va dir un col·lega, no sé si m'estic allargant molt, un col·lega em va dir, ostres, he estat al COI ho són al País Valencià, demarcació d'Alacant, que és on estan pitjor. Diu, uau, i he flipat, un 50% de la gent o més parla català, més que a Barcelona. I li vaig dir, ja Juli, però escolta'm, jo també hi he estat al COI i el problema del COI és que un 80% de la gent gran parla català i un 20% de la gent jove parla català. 80 i 20, mitjana 50. Però nosaltres ens hem de preocupar del 20%, no del 80%. Per què? El 20%. Per tant, tots els esforços els hem d'abocar als joves. A mi quan em diuen què ha de fer la Corpo, TV3, què ha de fer? Preocupar-se dels joves. Donar molts diners a youtubers, influencers, el 3CAT que han fet ara, sèries per joves. La gent gran, mira, la gent gran, ja us ho dic jo, fem un bon telenotícies, algun programet de ràdio també i tal, un bon telenotícies, una telenovel·la després de dinar, una telenovel·la després de sopar, i ja està, per mi. Sabeu què passa? Que jo tinc 2 fills, de 3 i 4 anys. El futur de la llengua no sóc jo. Que el futur de la llengua són els meus fills, no jo ja està. Perquè això és una cadena amb moltes baules que té 20 segles, i si els meus fills deixen de transmetre el català s'ha acabat. Per tant, hem d'entendre que nosaltres no som el centre del món. Alguna gent es queda sorpresa quan li dic tu no ets el futur del català. Ai, què vols dir? No, jo tampoc no ho soc. El futur del català són els meus fills. Hem passat de parlar de la independència i Netflix en català. No establim cap tot l'independentisme allà, criticant. Jo vull la independència i vull Netflix en català. Vull que els meus alumnes de l'institut puguin veure sèries en català. Vull que els meus fills puguin mirar dibuixos en català. Per què fem aquí una cosa excloent entre una cosa i l'altra? És com quan diuen, tu què vols, els espanyolistes? Sanitat pública o català? No, vull sanitat pública i vull català. És que jo vull tot, com és normal, perquè tenir el tot és tenir la normalitat. Normalitat és tot. Per què? Perquè la llengua no pot ser només dels independentistes. I per què no pot ser només dels independentistes? Perquè els independentistes, jo us ho dic ràpid i d'allò, tenen una taxa de fecunditat molt baixa. No teniu fills? No teniu fills? Ja està. Per tant, necessitem que els que no ho són
també el parlin. És igual si són del PP, és igual si són de... que el parlin. És que ho necessitem perquè no som prous i si no mai serem normals. És a dir, no pot ser... Fixeu-vos, a l'època del franquisme no hi havia Generalitat, no hi havia res. Hi va haver un seguit de gent que perquè el català sobrevisqués van fer 70 escoles catalanes i catalanistes en època del franquisme. Escoles catalanes i catalanistes. Val? Ara, què passa? Els bascos també en van fer, no? Es diuen icastoles. Ells no ho van integrar a la xarxa pública. Però vosaltres sabeu que la xarxa pública està sotmesa a un 155 permanent dels fumapuros, dels jutges, no? Que decideixen les llengües. Ells no ho van integrar. Nosaltres sí que ho vam integrar a la xarxa pública. Ara no en tenim gaires d'escoles catalanes i catalanistes. Val? La meva pregunta és, imagineu-vos, vosaltres us imagineu aquest país tornant a fer escoles catalanes i catalanistes si ens imposen el mínim del 25% de castellà a la xarxa pública? El mínim. Mínim vol dir 25, 30, 50% de castellà. Vosaltres veieu aquest país preparat per fer això? Jo miro al meu voltant, no veig la gent que tingui, per marc mental, per marc mental. No tenim el marc mental per fer això. Us poso un exemple. Navarra, sabeu que Navarra està malament, tema euskera, el tenen allà al nord, sí? A Navarra van dir els bascos, a Tudela, al sud superespanyolista, no es pot estudiar en euskera. I van dir els bascos del nord, farem una icastola a Tudela. 4% de vot a Berzale, 4%, 4%. Val? Van dir, farem allà una icastola. Val? A Tudela fa 800 anys que no es parla euskera. 800 anys. I aquests tios es van organitzar, fent el Nafarroa-Inés, fent coses, fent grans festes per recaptar diners per fer la seva escola, van fer allà una icastola, que es fan només en euskera, a un lloc on fa 800 anys que no es parla euskera. La meva pregunta és, imagineu-vos, si jo ara us dic, hem de fer una escola catalana o valenciana a Oriola, que fa 300 anys que no es parla català, 300, no 800, 300, allà al sud del País Valencià, el primer que em diríeu és, molts, el País Valencià és el meu país. Per la gent de Guipúscoa, Navarra és tant el seu país com Guipúscoa. Per ells és tot. Tot és tot. El primer que diuen, no, allà a Alacant què hi hem d'anar a fer? Ui, no, això no és el meu país, això és el primer. Segon, no m'importa el que passi allà. Bueno, ja teniu la resposta de per què l'euskera avança a tots els seus territoris i el català recula a tots els seus territoris. Però el primer que heu pensat, quan jo us he dit això, segurament és, aquest és un friqui. Entre altres coses, perquè no pensem què podem fer nosaltres per la nostra llengua. Només pensem el que poden fer els altres per la nostra llengua. I sense una societat organitzada, una llengua no pot sobreviure. Fixeu-vos, si ens imposen el mínim del 25%, què farem nosaltres? Els polítics, sempre queixant-nos, els polítics... Nosaltres no farem res. Per tant, si el sector públic no et respon en la defensa del català, una nació sempre troba les seves vies per sobreviure. I si no troba les seves vies civils per sobreviure i fer les seves escoles, és que no és una nació. Repeteix tot el dia que és una nació, repeteix tot el dia que és un sol poble, però no és una nació i no és un sol poble. Fixeu-vos, en aquest país hi ha hagut desenes d'atacs a la sanitat a gent que se li ha dit a tu no et penso atendre perquè parles català, nens petits i gent gran, que és el mateix que dir-li a una senyora tu en aquest seient no hi seuràs perquè ets negre. Evidentment, la situació dels negres a Alabama als anys 60 era molt pitjor, estructuralment, molt pitjor que la dels catalanoparlants a Catalunya. Però el fet concret és igual de greu. Culpes a la persona a la que no l'han atès. Què vol dir controlar el territori? Què vol dir controlar el territori? A Olot això ha passat. Controlem el territori a Olot, que hi ha un 80% de vot independent? No, no controlem el territori a Olot. Va fer una piulada fa mig any dient és que en un bar m'han fet fora per parlar català. A Vic, el paradigma de la catalanor. No va passar res a Vic. Controlem el territori a Vic? No, no controlem el territori. Perquè hi ha 1.000 organitzacions, 1.000, potser per República, ara no sé, Òmnium, Àgora, la mare que ens ha matriculat tot, i no va passar res a Vic. No va passar res. Per tant, no controlem el territori. Com volem ser independents si no controlem el territori? És de lògica, Si no controlem el territori, com volem ser independents? Val? Per tant, pensem-hi en això.
què vol dir treballar per guanyar? Pensem-hi, però no hi pensem, tenim el cap a la lluna i el que passa aquí davant nostre, als nostres peus, és molt greu. I us poso 3 exemples de com no fem les coses bé. Les Borges Blanques, hi governava un partit polític, un dels 3. L'estiu passat va sortir que a la piscina municipal havien contractat gent de Sevilla i és igual d'on sigui la gent, però tu has de posar clàusules lingüístiques, no? A la gent li heu de parlar català. M'és igual d'on vingueu, els vostres monitors han de parlar català. I el monitor li va dir en un d'allò, a mi me hablas en espanyol. Borges Blanques, 90% català no parlant, 80% indepe. L'alcaldessa ni havia pensat. Van fer una mica de soroll i va acabar ella a RAC1 dient, home, ens ho mirarem. La meva pregunta és, com pot ser que això hagi pogut passar a les Borges Blanques? Amb l'Ajuntament que no s'assabenta de la pel·lícula. No s'assabenten de la pel·lícula. Va passar això. Un altre lloc, Teatre Auditori de Sant Cugat, a tocar de Castellbisbal, on visc jo. Governaven 2 partits indepes i un altre. Municipis, polítiques republicanes. Molt bé. Un 55% del Teatre Auditori de la cartellera en català. Per tant, un 45% no era en català. Per què es pensen que els han votat a Sant Cugat, si no perquè la major part de la programació del teatre sigui en català? El cinema sabeu que és més difícil, oi que ho sabeu? Costa, distribuïdores, etc. El cinema és difícil, però trobar obres de teatre bones en català no és difícil. No hi van pensar. No hi van pensar. Ja acabo, A Castellbisbal, un partit revolucionari que no sé què, no sé quants, van fer un concert benèfic i allà hi havia el cartell. Van convidar 6 grups de música. Quants en van convidar en català? Qui m'ho diu? Cap ni un. Un partit indepe, d'esquerra, revolucionària. Caudillo Container, Venganza Bastarda. No n'hi havia cap ni un. Hem de ser assertius. Assertius, no buscar crits ni conflictes. Ara, tots sabem que hi ha un conflicte lingüístic, no? Des del moment que hi ha 2 llengües en 4.000 cometes convivència vol dir que una se n'està menjant l'altra, hi ha un conflicte lingüístic. El que passa és que no hi ha un conflicte social. Per què no hi ha un conflicte social? Perquè els catalanoparlants són submisos. El tema de la globalització vol dir que en realitat avui estan desapareixent completament moltíssimes llengües al món. Realment avui el segle XX ha estat un segle completament destructiu per les llengües del món. Gairebé s'estima més o menys que un 90% de les llengües que hi havia al començament del segle van desaparèixer completament durant aquest segle. O sigui que en realitat hem viscut una tragèdia terrible al món i a mi m'agradaria parlar d'això no només per recordar la diversitat que s'ha perdut, sinó també per aprendre d'alguna forma a resistir a aquesta voracitat del món modern, perquè en realitat aprenent d'altres experiències podem sobreviure o almenys lluitar d'una manera més conscient i més pràctica. I què passa? Per què les llengües en general desapareixen en un moment concret? Què ha passat? Com és que hi ha una llengua en un lloc del món i de cop i volta ja no hi ha aquesta llengua? Clar, evidentment és perquè aquesta llengua s'ha perdut, s'ha deixat de parlar. I què vol dir deixar-se de parlar una llengua? Que els parlants s'han mort? Pot ser, no? Hi ha cultures al món i llengües que han desaparegut perquè han matat a la gent directament que parlava aquesta llengua. Això és el cas típic de moltíssimes llengües d'Amèrica, amb la conquesta espanyola i portuguesa i tal, van desaparèixer perquè van morir directament als parlants. El normal és que una llengua desapareix perquè els parlants ja no la parlen, però els parlants continuen vivint com a persones, o sigui, no s'han mort, continuen. Què vol dir això? Que els parlants ara són muts, que ja no parlen, que s'han quedat en un buit de silenci, no. Aquests parlants ara parlen una altra llengua, és el tema. O sigui, els parlants, evidentment, els éssers humans necessitem parlar, no? Som animals gregaris, necessitem el llenguatge, que és la nostra forma de comunicació, i per tant aquesta gent continua parlant el dia següent, amb tots els amics, la família i tot. O sigui, no s'han quedat muts. El que ha passat és que han canviat de llengua
I com és que es canvia la llengua? Per què es canvia una llengua? Si una llengua funciona bé, si està acostumada, no? Podem fer coses, com és que de cop i volta es canvia a una altra llengua? Què ha passat? I això és el fenomen que s'anomena el bilingüisme. El bilingüisme és el moment en què una llengua es deixa de parlar. Les llengües no es deixen de parlar d'una nit al matí, o sigui, no és una cosa ràpida, no? És una cosa que és gradual, va passant a poc. I aquest procés, en aquest trànsit cap a la desaparició, es diu bilingüisme. Bilingüisme és una cosa molt estranya perquè és que hi ha una societat que en teoria té dues llengües a triar, cadascú tria la seva. Això és el model. I la llengua que va cap al poder, la llengua que es va quedar com a llengua única, diu, podeu triar. Això és una cosa democràtica, cadascú que trigui la seva, no s'ha de forçar a ningú. Sempre diuen, a més, la llengua minoritària és molt impositiva, supremacista, s'està imposant aquestes coses de discursos de catalanofòbia que hi ha a l'estat espanyol, que si a Catalunya els nens les obliguen i si no, no els deixen anar al servei o no sé què. Totes aquestes coses, sempre, en tot cas, si hi ha alguna cosa que sigui contra aquesta suposada llibertat, és culpa de la llengua petita, que és la dolenta, és la que està fent coses, que és la que va, en aquest camí, si no canvia alguna cosa, va cap a la seva desaparició. O sigui que seria, en tot cas, la que s'hauria de sentir preocupada, però és la llengua dominant, la que diu, aquí tenim un problema amb la llengua petita, que no respecta la llibertat del bilingüisme, que cadascú trigui la seva. En realitat, què vol dir bilingüisme? El bilingüisme vol dir, en teoria, així en model, cadascú tindria la seva llengua, però la realitat és que el bilingüisme és completament, no està ben balanceat, perquè en realitat el bilingüisme és que la gent que parla la llengua dominant sempre parla la llengua seva, i la gent que parla la llengua minoritària ha d'estar pendent de quina llengua parla en cada moment. O sigui, és el cas que tenim aquí, els castellanoparlants entren en qualsevol lloc parlant castellà directament i els catalanoparlants es plantegen, en teoria, amb aquesta persona parlaré català o castellà. Aquesta persona sembla que no entén el català, aquesta persona sembla que es pot, sentir malament si li parlo català. Entra en un procés de bilingüisme aquesta persona només. Les persones que parlen la llengua dominant no són en realitat bilingües. El bilingüisme és només de l'altra part. Hi ha ja coneixeu, una persona que va morir aquest any, que és molt important per a la història de la lingüística, que es deia Carme Junyent. Carme Junyent tenia una frase en un dels seus llibres que deia: totes les llengües minoritàries d'Europa estan morint de bilingüisme. Això és la malaltia de les llengües minoritàries d'Europa, el bilingüisme. I el bilingüisme és l'estratègia per matar aquestes llengües, precisament, conservant una façana de democràcia, de lliure, individualisme, de tot. Perquè de vegades, és molt important, evidentment, el tema institucional, és molt important el tema de les lleis que hi ha per a defensar una llengua, dels programes educatius, tot això que constitueix una mica el món institucional, és fonamental per mantenir una llengua. Per això només quan una llengua té un estat propi pot realment sobreviure, perquè cal tota aquesta estructura institucional per defensar-la, evidentment. Però també hi ha com una història secreta, menys pública, menys oficial, però que és en realitat la que va fent que un dia la gent canvi de llengua en un país. Aquest canvi que anomenem la pèrdua d'una llengua, la desaparició d'una llengua. Això es va passant a poc. Va passant com clandestinament també, d'alguna forma, no surt públicament. No és només el cas d'una persona que s'ha negat a atendre un client en un lloc,
sinó és també un problema psicològic de cada persona. És un problema de canvi de mentalitat, no? Això de mentalitat és un concepte molt ampli, però és aquest el procés que està de fons, no? I clar, hi ha moltes coses que s'ha de tenir en compte, no? En el sentit aquest de defensar el català o qualsevol llengua minoritària, no? D'Europa, del món, perquè si no, clar, estem esperant els polítics d'alguna forma, no? Que vingui la llei, que vingui la disposició oficial, que vingui de dalt, no? Aquesta cosa. Però nosaltres tenim també una feina a fer, i a més una feina interior, una feina d'autoestudi, no? D'autoanàlisi, que és en realitat on està realment el procés. El procés perquè un dia, no? La gent que parlava una llengua ja no la parli, l'hagi canviat a una altra. Una cosa que en teoria així de cop, no? Vista en un moment, però per què ha passat això? No? Ha passat a poc, ha passat dia a dia, no? Minut a minut, en aquest sentit, pensament a pensament, cap al reemplaçament lingüístic. I el bilingüisme és que hi ha dues llengües, però una no viu en camps estancs, sinó que hi ha com tot el temps un trasbàs d'una llengua a una altra. El bilingüisme, per exemple, té un aspecte públic, no? Aquí es parla aquesta llengua o el que sigui, no? Però també té un aspecte interior de la pròpia llengua. Per exemple, hi ha un treball de trasbàs, de mina, així a poc, que és canviar la llengua petita, la llengua oprimida, la llengua que s'ha de fer desaparèixer, en les seves estructures també, en les seves coses. És això que tenim aquí a Catalunya també i a tot arreu, d'anar important lèxic, paraules. Paraules que a més, això que diuen els lingüistes, s'anostren, se pronuncien d'una manera, guapo, i guapo, què és? Guapo és una paraula castellana, aquí hi ha bonic i altres coses, però ara la gent diu guapo i com ho posa U al final ja sembla que és mig català o alguna cosa així, perquè sembla com una pronunciació en català d'una paraula castellana. I això passa moltíssim. La llengua dominant va com horadant, així, foradant, fer un forat a poc sobre la llengua minoritària, canviant totes les estructures d'aquesta llengua. És molt visible el lèxic, el vocabulari, això és molt evident, però hi ha també un canvi d'estructures lingüístiques, un canvi d'estructures gramaticals, d'estructures fonològiques, o sigui, del món de la pronunciació. Per exemple, quan no hi ha una diferència en la llengua dominant, la llengua oprimida deixa de sentir aquesta diferència en la seva llengua. Si tenia dos verbs per un verb de la llengua dominant, ara només fa servir un dels dos verbs que tenia, perquè hi havia uns matisos en aquesta llengua oprimida, ara s'han perdut, perquè la llengua oficial, la llengua dominant, no té aquests matisos, i per tant es van perdent, o pensen que són sinònims, només quan abans tenien clarament un ús diferent, és un manlleu i préstec, coses d'aquestes, com només hi ha prestar en castellà, al final o queda només una paraula o les dues paraules tenen el mateix sentit, perquè ja no es veu quina era la diferència que hi havia. Això és un canvi que podem anomenar en l'estructura lingüística un canvi semàntic, però també hi ha moltes coses, estructures de la frase, frases que no es feien servir en aquesta llengua, però que són una còpia, es diu un calc de la llengua dominant, no sé, tenir que, tinc que treballar, aquestes coses. És una cosa que està copiada d'una altra llengua, i a poc aquesta llengua dominada, la llengua oprimida, va perdent la seva identitat completament. I és així quan arriba el moment en què els parlants canvien de llengua. Donar fàstic, en lloc de fer fàstic, o valer la pena, en lloc de pagar la pena. Aquestes coses que de vegades hi ha gent que això és molt, no sé, autoritari, dir que no sé què, imposar la gent, no. És molt important defensar aquestes coses. Els lingüistes sempre estem
dient que nosaltres som gent que fa descripcions de llengües i no prescripcions, no? O sigui, no volem imposar, no?, una forma de parlar. Però quan una llengua és minoritària, cal també, com un acte de batalla, de lluita, recuperar les formes autèntiques i dir al company, al veí, mira, no es diu, no? O, no sé, explicar-li d'alguna forma amable, corregir aquestes coses, no? Ja dic, en teoria la lingüística moderna no corregeix, no és un tema d'imposar una forma de parlar, però quan estem en guerra, en aquest sentit, en guerra cultural i en guerra lingüística, sí cal fer aquestes coses, penso jo, no? Cal tornar al model, en aquest sentit. I també tot, o sigui, la fonètica, la pronunciació, les consonants que no estan en la llengua dominant es van perdent, també, no sé, hi ha gent que diu Àsia, el sentit, i no Àsia, perquè ja és, el so, ja no està en castellà, i per tant tot és Àsia, i aquestes coses van passant, jo de vegades ho sento, i també a poc la gent va canviant i va pensant, doncs, si el que passa és que la meva llengua no té expressions, no és tan gran, no és tan completa com la llengua dominant. És un complex també que va allà. L'altre dia, on viu, a Sant Feliu de Codines, en un bar estava allà una gent parlant català i deia com es diu en castellà, fa vergüenza ajena. Què passa? Que no hi havia vergonya aliena, no? Vergonya aliena no s'ha dit mai en Catalunya, o sigui, ja la gent no trobava la paraula, la frase en català, no? Pensaven que gràcies al castellà tenien la possibilitat d'expressar el concepte de vergonya aliena. Això és molt greu, perquè la gent ja busca interiorment i no troba ja una expressió catalana. Directament sent que ha de passar al castellà per poder expressar-se, que és el moment ja quan una cosa que mai passen, perquè totes les llengües estan preparades per parlar de tot. No hi ha llengües que no tinguin un recurs si els parlants realment necessiten aquest recurs. Però s'arriba a això. I per tant jo penso que és molt important ser conscients dels processos que han passat a altres llengües del món, que estan passant ara, aquestes llengües que deia la Carme Junyent, que estan morint de bilingüisme, i estudiar una mica com funciona tot, perquè podem aprendre molt i podem també, ser conscients de la pèrdua aquesta gradual, a poc, cada dia, que és en realitat el procés de la conquesta lingüística. És un procés, ja dic, una mica clandestí, una mica secret, que no surt com a problema polític, problema social, però que cada dia va avançant. Com lluitar contra el bilingüisme? Jo penso que el tema de la lluita contra el bilingüisme, perquè en realitat no és una qüestió democràtica, la gent pot parlar les llengües que vulgui, evidentment, aprendre totes les llengües del món que vulgui. Quant més llengües parlis, millor, perquè és una cultura, sempre. Però aquí estem parlant d'un problema social, d'un problema de relacions socials. I el bilingüisme com a tal és un problema real. Cal que cada societat tingui la seva llengua. Tenir la seva llengua és com tenir la seva cultura, tenir la seva consciència. No passa res per tenir la seva llengua, no cal tenir un complex de res o de supremacisme, no sé què, per dir que tu tens una llengua i que al teu país hi ha una llengua. Això és normal, A Alemanya hi ha l'alemany i tal, i ningú diu que mira, que hauria d'haver també, no sé, el polonès, No, es parla allà, Si hi ha persones que parlen altres llengües, que han vingut a viure allà i les parlen entre ells o volen aprendre o ensenyar aquestes llengües, perfecte, Però una societat, una cultura, ha de tenir una eina de comunicació. O sigui, comunitat i comunicació tenen la mateixa arrel, comú. I perquè hi hagi alguna cosa comú, ha d'haver una llengua comú, i això és fonamental, no 2, 3, 4, sinó una llengua comú, perquè hi hagi una comunitat, ja dic, oberta a la cultura, a tot, al coneixement, però cal això perquè existeix una comunitat, si no, no hi ha una comunitat. I com es fa això? No acceptar que la gent en realitat és bilingüe en aquest sentit dolent de la paraula.
per exemple, una cosa que passa molt, no? I és que els castellanoparlants monolingües, completament, no? I a més espanyolistes, donen per descomptat que tothom sap castellà. No? Clar. I això, bueno, entren en un lloc, no? I parlen castellà, i bueno, això no canvia, no? Perquè els catalans també parlen castellà, no? Si volen, el que passa és que som, no sé, no? Nacionalistes i no volen de vegades, o no sé què, no? Però, bueno, pues això no s'ha de donar per descomptat. La persona que entri parlant castellà, el que hauríem de fer és, bueno, jo no he d'entendre aquesta llengua, no? Donar-la per descomptat, que jo entenc castellà. Per què? No? I això seria, bueno, una forma també de que a poc, no? Que la gent que no vol aprendre català pues, necessiti el català. No? També hi ha una frase que m'agradaria comentar amb vosaltres, no? Que és de Ferran Suay, no? Que deia no és banal canviar al castellà, significa simplement deixar de fer necessària la llengua catalana i les llengües que no són necessàries desapareixen. Si el català no és necessari per als castellanoparlants, mai aprendran el català ni sentiran aquesta necessitat. Cal fer que sigui necessari el català a Catalunya. Per viure a Catalunya cal que sigui necessari. Necessari vol dir que si en castellà no funciones. En castellà no pots anar a tot arreu, no pots viure les 24 hores del dia parlant només castellà. Has d'aprendre català si vols viure a Catalunya, i com una necessitat. Com ens sembla que si no serem amables amb la gent, que el pobre, que no tal, no. Una cosa és que vingui, evidentment, un turista, un viatger, però la gent que viu aquí ha de parlar català com a necessitat. I això no vol dir cap imposició, cap manca d'amabilitat ni res. I això també em sembla molt important perquè ja també acabo, una dels trets de la globalització és aquest moviment de persones, el tema de la immigració, de la multiculturalitat i tot. En aquest cas també tenim un repte, també tenim una batalla, i és la batalla per quina és la llengua comuna, quina és la llengua de base, la llengua normal, com deies tu, no? El cas d'una llengua que sigui una llengua que aglutini a tota la gent que ha vingut de molts llocs del món, fins i tot, no? I això estem ara en el problema, no? És el castellà, és el català, no? Quan parlem en castellà automàticament amb un estranger, pensant que no sé per què una persona de Tanzània seria més fàcil el castellà que el català, quan són llengües que estan igual allunyades, doncs això, que sigui el català la llengua de trobada de tothom que ve aquí a viure a aquest país. I això també em sembla important perquè ho tenim perdut d'alguna forma. Molta gent pensa que amb els estrangers s'ha de parlar castellà. Quan es cita a un estranger, també, aquest tema, es cita en castellà, de vegades, sortia avui aquest tema, de gent que a la televisió pronuncia noms estrangers, d'Anglaterra o de França, els pronuncien en castellà, perquè, no sé, com si fos la llengua internacional, el català és com una bombolla, i després té una bombolla més gran, que és la comunicació internacional, els afers estrangers de la llengua catalana es fan en castellà, una cosa així. Això també és una part de la lluita, del bilingüisme també, perquè és un cas també de canviar de llengua en un context que no s'hauria de canviar mai en cap context, i també és una batalla que jo penso que guanyarem, perquè jo penso que hi ha molta força aquí a Catalunya i molta creativitat, i tot i que som molt de vegades autocrítics, penso que hi ha molta energia i molt de futur, en realitat. O sigui, només que volia dir això. Ja si voleu parlem entre tots.